Aprenem més sobre els adjectius. Què són? Són paraules que acompanyen els noms de persones, objectes, animals, plantes i llocs. I ens diuen com són les persones, els objectes, els animals, les plantes i els llocs. Els adjectius qualificatius ens donen informació sobre la mida, la forma, el color, la temperatura i també les qualitats. Sobre la mida podem dir alt, baix, gran, petit, prim, gras. Mireu el cargol petit. Sobre la forma, doncs rodona, quadrada, rectangular. Mireu la pizza rodona. Ens donen informació sobre el color, blau, groc, lila. Com és el cotxe? El cotxe blau. També ens poden donar informació sobre la temperatura, fred, calent. Com és? El gel fred. I la sopa calenta. També ens diuen qualitats com bonic, lleig, simpàtic, antipàtic, ràpida, lenta, tranquil·la, nerviosa. Com és la noia? La noia simpàtica. Fixeu-vos bé amb el nen. Com és? Baix, simpàtic, prim i ara fort, alegre, alt. Com és la Marieta? Petita, vermellosa, inofensiva. I la Medusa? Tova, lleugera, preciosa. Els adjectius han de concordar amb els noms, amb el gènere. Femení, la pilota taronja. Masculí, el nen simpàtic. També han de concordar amb el nombre. Singular, un vaixell bonic. I plural, les flors blanques. Recordeu, els adjectius han de concordar amb els noms, amb el gènere i amb el nombre. Hem repassat els adjectius qualificatius. Si vols saber més, subscriu-te a Aprèn Més!